no pot ser. Tot anirà a terra. No hauré de suportar baralles ni xafarderies. Que bé que tirin el barri a terra. Que bé! Segur que és una gràcia que el cel concedeix els teus mèrits personals. No s'ha dit caps de la llengua! Ara plores, deu ser de ràbia, oi? No vull ser dolenta. Encara que aquí acabaria per ser-ho. He cregut les teves llàgrimes i no he vist que al girar-me d'esquena em tornaries a clavar la punyalada. El ditjós peritatge em va servir per entrar al banc. Era la primera fita. Però després d'aquella no n'hi ha hagut cap més. Aquesta gent que ens envolta, avorrit sempre, també pensava en estimar-se. No m'hi vull assemblar. Joan, no surtis amb ella. Mira que et pot donar mal resultat. No m'empipi, prou que ho estic. Maria, tu saps que això nostre no és amistat. Tens por que te'l prengui? Potser sí que ets intel·ligent, però de què et serveix, T'hi floriràs en aquests patis. Que si no he aconseguit millorar de la manera que volia, ho aconseguiré d'una altra. A tu com que llegeixes t'has pensat saber-ho tot. Quan em veig a tu o als altres, penso que hauria estat millor no matar-me. Els homes només estan a casa per menjar i per dormir. Jo estimo la Lluïsa. Aquelles dones són pa mullat. Caldria buscar en algun altre lloc. Al carrer de Robadors, per exemple. Deixa't de romansos i cuida't de la feina. La gran avenida que nuestro casco antiguo necesitaba. Al cor de la Barcelona d'ella. La de veritat! Comencen a obrir per l'altre cantó i fins que no ens arribi. Aquest barri és el teu barri. Podries estimar-lo una mica. Si només ha de ser per dir bestietes, és mal que no obri la boca. Són les monges les que tenen la culpa d'aquesta fòbia al barri, d'aquest desig de fugir-ne i de lliurar-te de tots els que som aquí.